festa del Pi de Centelles és una festa que consisteix en que es fa un homenatge a la patrona del poble, Santa Coloma, el dia d'aquesta patrona, que és el 30 de desembre. Els centellencs i centellenques, una part d'ells, doncs, vestits amb trajos tradicionals i armats amb trabucs i escopetes antigues, que disparen salves de pólvora i paper premsat. No disparen projectils i fan molt de soroll. És una festa molt sorollosa. I la part més bonica, a part de la del soroll, és la part visual, que és que carreguen un pi que van a tallar-lo en el bosc, un pi pinyoner, que té una forma de bolet, el carreguen en un carruatge tibat per bous i el porten fins al poble, al mig de la plaça. I allà fan moltes salves i molt de soroll. I després de la plaça el porten cap a l'església i el pengen a damunt de l'altar major de l'església, penjat de cap per avall, amb uns ornaments de pomes i d'uns pastissets de pa sec fets expressament per l'ocasió. I aquest pi s'està allà penjat fins l'Epifania, fins després de Reis. I és una festa molt visual, molt bonica i n'estic molt orgullós. El dia 24 vespre es fa la missa de les matines i en aquesta missa surt a cantar la Sibila. La figura de la Sibila ve a ser com una pitonissa i amb aquest cant estava anunciant que naixeria el bon Jesús i que el bon Jesús seria el jutge de la fi del món. A la cançó anuncia específicament que serà la fi del món. Però com que s'anuncia també que naixerà el bon Jesús, la gent, després d'aquesta missa, se'n va a casa seva a menjar i a celebrar el naixement del bon Jesús, ja que és el que han anunciat a la missa que han anat prèviament. També una altra cosa que se fa típica aquí és el fet de fer retallables de neules per a decorar. Això era una cosa que fèiem nosaltres a l'escola, sempre fèiem de manera molt... Cada Nadal ho fèiem i fèiem neules i després ens ho duíem a casa per decorar la casa o bé per decorar la classe. Aquestes neules, en primera instància, venen de les neules comestibles, les neules dolces. Primer de tot, la tradició era la de menjar neules dolces i després els segles se'n va apropiar i els va dur a format paper. Què passa? Que quan la Sibila acaba de cantar, sí? En aquesta missa que hem xerrat antes, quan la Sibila acaba de cantar, moltes vegades el que fa és tallar el fil d'aquestes neules, sí? Aquestes neules estan penjades del techo del sostre. Aleshores, amb aquests... Bé, això vendria a simular com tota la caiguda dels astres i de les estrelles del fi del món que ella està anunciant en la seva cançó. Això per una banda. També una altra cosa molt típica que fem aquí és fer una ruta de betlems. Hi ha betlems a diferents puestos de Palma i un va a visitar-los. Ara us passaré fotos de betlems, del betlem que està a l'Ajuntament de Palma, que és molt xulo. Una de les costums més arrelades valencianes relacionades amb la festa de Nadal és la pilota dolça de Nadal, un dolç típic de l'Horta de València, d'herència musulmana pels seus ingredients, ja que, si se posem a pensar, els musulmans van tindre presència formal fins al segle XIV, a l'antic regne de València, i això va afavorir que certs plats de la seva gastronomia es pogueren adaptar a la nostra cuina.
En aquest cas, la pilota dolça de Nadal, que pot tenir diferents formes, normalment de forma de panellet o de forma de pilota, d'acord? Sol tindre els ingredients relacionats amb el món musulmà, com l'ametlla, el sucre, la canella, però també té ingredients de purament tradició valenciana, com pugui ser la ratlladura de llima, el satxí, molt important en aquesta recepta, el pa ratllat. I aleshores és un plat que se comparteix en família el dia de Nadal, el 25, i també el 26, Sant Esteve. En València se celebra el segon dia de Nadal. És un plat que acompanya sempre el postre i que se sol calfar al costat del foc mentre se fa el putxero de Nadal del dia 25. És un plat, evidentment, molt dolç i pensat per a les èpoques hivernals en les que fa molt de fred.